Avui, secció esportiva, posen de nou l'enfoc en el món de l'atletisme i ens n'anem a Vic, on el cap de setmana passat va tenir lloc el 42è Cross Ciutat de Vic, trofeu Pere Casacuberta. Un esdeveniment clau per als atletes participants i és que era puntuable per al Gran Premi Català de Cross i el Campionat de Catalunya per clubs. Una cita que ha portat molt bones notícies per Ascó. Els germans Mas, una vegada més, van recollir guardons en una matinal de curses impressionants, on va quedar clar que el nivell de l'atletisme local és molt alt. En la primera cursa de la jornada, la sub-14 femení, Anna Mas entrava en setena posició, puntuació que va sumar en la classificació per equips, proclamant el Club Terres de Ponent subcampió de Catalunya. En categoria sub-16 masculí, Pere Mas va fer-se amb la primera posició, per davant d'Amines i Toni i Adrià Boiano. Bona posició també en la classificació per clubs, i és que amb l'agrupació atlètica Xafatolls aconseguien el segon lloc del Campionat de Catalunya. I per últim, la Marta Mas, sub-18 femení, que va arribar en 14a posició, podi també amb el seu equip, el Xafatolls, amb qui va aconseguir el tercer lloc. Amb aquests resultats brillants, els germans Mas es prepararan aquestes setmanes per al Campionat d'Espanya de Cross per clubs i que coincideix amb el 29è Cross Internacional a Sòria.